pacífic, hem fet una botifarrada davant de Derbi i després hem fet un recorregut en marxa lenta des de Derbi a Martorelles fins aquí, a la Onda, a Palau. I ara acabarem també anant per tot el centre del poble de Santa Perpètua i arribant fins a l'Ajuntament fent consciència de la necessitat de defensar una indústria que no és únicament una indústria, sinó que està vinculada a una cultura i una tradició del nostre país, que és la cultura motera. El sector está atravesando momentos difíciles y este movimiento lo que quiere hacer es una llamada general a toda la sociedad y a todas las instituciones para que se siga apostando por la empresa de la moto, de la cual aquí en Cataluña tenemos una gran representación en toda España, ¿no? Si no llegamos a ese acuerdo, había prácticamente un cierre de fábrica de producción. Ahora Honda va a disponer de 160 puestos de trabajo, de los 340 que hay, en plásticos y en pintura, así como pequeños auxiliares de la motocicleta. Nosotros en Yamaha no estamos en las mismas condiciones, tenemos, afortunadamente, hemos acabado ya el expediente y las expectativas para el año que viene son buenas. Entonces, pues nada, pero seguiremos apoyando todo lo que haga falta. Somos pocos, pero seguiremos apoyando tanto a Lavalot, que en este caso ha hecho una muy buena iniciativa, y a las empresas que están pues peor que nosotros. A Catalunya es concentra el 83% de la indústria de la moto. 9 de les 11 fàbriques de motocicletes i ciclomotors que existeixen a l'estat espanyol estan instal·lades a casa nostra. Catalunya té història en el sector de la moto, sens dubte, però també vol tenir-hi futur. Des de Lavalot, joves de l'OGT de Catalunya, pensem que la filosofia de les dues rodes ha estat i ha de ser vital per a la societat catalana, i per això cal aplicar binomi tradició més futur. Les noves tendències, els avenços tecnològics, mediambientals i el capital humà, totes aquestes característiques fan de Catalunya el país idoni a nivell mundial per desenvolupar les motos del futur. Les motocicletes responen a les necessitats de mobilitat urbana que la societat del segle XXI demana, lleugeres, econòmiques i sostenibles. Per aquesta raó, demanem un pla d'inversions, producció i ocupació que ofereixi a la indústria del motor catalana garanties de futur.